Bé, bona tarda a tothom. Tal com ha dit en Lluís, en representació de l'empresa Wincat, era una bella aspiració tindre una escola de vela a Calafell. Fa molts anys que anàvem al darrere de qui hagués la possibilitat. Per què tindre una escola de vela? Doncs és obvi. Som un municipi que tenim el mar. I tenint el mar, l'hem de disfrutar. El mar sempre ens acompanya. Quan sortim i tornem a casa, probablement podem tardar mig dia, un dia, però normalment el que volem és veure el mar. Perquè el mar, pel municipi de Calafell, significa molt. Molt. Des de fa molts anys, la gent ha estat vinculada en aquest mar mediterrà a través de la pesca. Però després, quan ja apareix els anys de fer vacances, de fer turisme, doncs es converteix aquest municipi, es converteix en un referent per aquestes platges. I també, des de fa molts anys, el Club Nàutic de Calafell, el Club Nàutic de Segur, van començar a fer les seves, podríem dir, incursions en el món de la vela. Però no ens hem de quedar només des d'aquesta visió de l'oci, sinó que el que hem de fer és que aquesta canalla, com veieu, tota aquesta canalla que ha estat, per lo que m'han explicat, doncs ja fa bastant de rato, que està disfrutant i estan descobrint, sobretot, un món que no coneixien. I això és molt important. L'Ajuntament, tota la corporació, creu fermament en que hem de vincular que els nostres nens, a través de les escoles, tinguin aquest complement. Tinguin el complement de saber navegar, de disfrutar d'aquest mar. Nosaltres estem agermanats amb un poble de França que es diu l'Armor Plage. I ara estem fent ja els darrers passos per agermanar-nos amb el municipi de Viella, de la Vall d'Aran. A l'intercanvi que es produirà tenint l'escola de vela, amb aquests nens d'altres llocs, com els de França, com els de la Vall d'Aran, pels nens mateixos serà una experiència molt important, perquè compartiran experiències, compartiran anècdotes, però sobretot, en el cas de la Vall d'Aran, de Viella, els nens de Calafell, a través de les escoles, podran pujar a lo que és la natura de la neu i podran aprendre a esquiar. I els nens de la Vall d'Aran podran baixar en el nostre poble, al nostre municipi, a Calafell, i podran aprendre a navegar. Jo voldria, per acabar, felicitar a l'escola, felicitar en Lluís, a l'Alberto, al Jordi, al Roger, sobretot a tot aquest col·lectiu, i segurament em deixo algú més que forma part d'aquesta idea, no? Però allò que semblava que era difícil, al final, gràcies a aquestes persones, doncs això ja serà, no serà, ja és una realitat. Per tant, moltes felicitats i endavant, i que l'escola sigui un èxit, que aneu fent jornades de portes obertes, que feu regates, però sobretot que durant l'any, aquest Calafell tot l'any, doncs que sí, que sigui de veritat que els nens i nenes del nostre poble doncs entren amb normalitat en aquest esport tan bonic com és la vela. Moltes gràcies.